benvinguts a Nois Veis, al capítol 12. Avui tampoc tindrem a l'Àlex. X palito palito. I tindrem una vegada més la Júlia, el Dani i el Martí. I un servidor. I espero que t'hagi agradat aquesta vegada més la intro, Martí, que l'he fet més pausada. I em noto igual de raro. Tío, pareces el de Canal Sur, el que entrevista a los vagabundos. Da igual lo que haga, ¿no? Siempre parezco algo. Bueno, pues què? Jo aquesta setmana, zero de musical. Cero. Solo he escuchado discos nuevos. ¿Y esto qué tiene de poco musical? Ah, porque siempre hablamos de que habéis visto un directo o algo así. O si no, de novedades. Supongo que también entra eso, ¿no? No, yo esta semana ha sido más hacerle caso a lo que salía en Spotify, new releases, que otra cosa. Bueno, y que había algo... Exacte. No. Me has recomendado cosas de Power o Orden Organ. Sí, han tret un videoclip molt guapo, també. A més, el tema mola, ¿eh? Y me ha vuelto a recomendar el disco de Enciferum, que no me gusta. No me gusta. A mi tampoc m'agrada. No me mola, tío. L'altre dia. Yo qué sé, igual vuelven. Y luego del todo lo que me recomendas es ska japonés, pero ya está. Ska japonés. Sí, sí. Japonés. Ska japonés, sí. Me encanta el ska japo, tío. Tiene unas tonalidades, unas melodías increíbles. Y encima el idioma, ya de por sí, es súper bonito de pronunciar, pues las canciones son bellísimas. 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 Pues sí, un día voy a traer esa mierda. Vale. Jo no crec que mai he escoltat ska. Sí, y bueno, Mamá Ladilla ha sacado disco nuevo también. ¡Hostia! Quin pal. Quin pal no, tío. Es un puto crack el que compone, el que canta y el que toca. Sí, no, però l'estil a mi... Excepte el tema que és tot en bla, crec que era. En el Bajen del Edén, ¿no? Sí. Es una máquina componiendo esta persona, pero bueno. Ya está, musicalmente, pues eso, no hay nada. El disco de Orden Organ está guay. Sí. Molt bé. Ja tenim el primer gat de la nit. Sí. Bueno, Ozzy va a ser el gato de todas las noches, siempre. Molt bé, doncs què? Martí, Júlia, res? Cap novetat? Zero absolut. La veritat és que aquesta setmana molt desconnectats, tots plegats, em sembla. Es verano, nadie hace nada, no pasa nada. Pues sí, la veritat. Molt pausat, tot plegat. Sí. Bueno, doncs res, comencem amb la ronda de cançons. Què ens portaràs avui, Dani? Yo hoy traía Francesa, os lo acabo de pasar por el chat. Es un grupo que habla de conspiraciones Illuminatis y de movidas políticas y tal. Cantan en inglés, no cantan en francés, que el hecho de que canten en francés ya es un plus, me gusta mucho cuando las bandas cantan en su idioma, pero esta banda, tío, este disco... Es que es molt bo. Y lo quería traer. O sea, últimamente estoy súper de buen rollo y tal, y siempre os estoy trayendo cosas de buen rollito, pero he dicho... Perdó. La hostia. Es de primero de podcast, Martí? Primero de podcast. A ver, si queréis, os paso en YouTube lo que es el videoclip un poco, porque acompaña bastante el tema, porque tiene ilustraciones y tal. Os diría que hasta pusierais el vídeo de YouTube, ¿vale? Que es lo que os he pasado ahora. Pero ya está, no tengo nada más que decir. Es una banda francesa de black metal y la puta hostia este disco es increíble. No sé si lo conocéis, son Regardless Homes Tomber. Tomber. Hombre, sí, hombre, lo de toda la vida. No, sí. Però és que pensava que havies dit que portava... No es deia Pit o una cosa així? O Tit o... Tengo. Tit, és veritat. Sí, pero no. Hoy me he cambiado de opinión fuerte y ha sido vale. desde el viernes. Pues no sabia que los Tomber eren temàtica Illuminati. O sigui que... Estan molt guais, tio. Thumbs up.
Si ho porta Season of Mist, està bé. Y no me quiero enrollar más porque son 8 minutos de tema. Entonces... Esta parte es increíble.
molt aquest ritme, l'Algaria. Es brutal, tío. Sí, simple pero contundent. Es como si cambiaran de canción, pero no. Es volvemos a pegarte en la cara. El grito de fondo apagado. Molt bé. ¿Qué os ha parecido? A mí, este disco, la Ascension, es brutal. No l'havia escoltat, aquest CD encara. Bueno, no l'he escoltat. No sabia que... Es del año pasado. Ah, l'any passat. Uh-huh. Aquest any no n'havien tret un? Com, Júlia, perdona? Res, que ja m'ha fascinat. Sobretot un riff que hi havia en el minut 4, crec que he vist bé. Just 4-5 segons o 4-6 segons, alguna així. Ha estat excel·lent. Y los riffs juegan con subimos medio tono, bajamos medio tono. Es que me agrada mucho. Bueno, pero eso es Sí, sí, molt bo, molt bo. Me ha recordado un poco a... Ahora igual la lío o no, pero me ha recordado un poco a Vigdout o... Viejedout. Aquí está la gata llorando, perdona. Está ahí, miau, miau, miau. He dicho no a ella, no a ti. Gerard, estàs mutejat? Gerard! Sí. Deia que a mi el que més m'agrada d'aquest disc, quan el vaig escoltar l'any passat i el posaven al top, el treia, el posaven al top, el treia i al final es va quedar fora per molt poc. Però és un àlbum que m'encanta i el que més em mola és la veu aquesta. La veu la trobo superemotiva, i encara se'm posa la pell de gallina amb aquest tema i amb aquest àlbum en general, perquè és que és com, Dios, ¿sabes? Ho noto. Y los trozos que la voz está en los riffs ahí, y hay una voz ahí de fondo, pero con un delay de la hostia, en plan... Sí. Piel de gallina. Bueno, quería traeroslo esto, por si no conocíais. Sí, puta mare. I el videoclip, diguem, les il·lustracions estan molt bé també. Bueno, el videoclip lo único que pues te da un poco de pistas sobre qué va la letra, que es todo esto de conspiraciones. A mi el que em cansa d'aquests vídeos és quan comença que si new album out, saps? Que és com... Ja. New order. Sí. Mensajes subliminales en tu cara. New Order, que es la cançó? A New Order es la canción, el álbum se llama Ascension. Sí. És com, ja sé el que estic escoltant, saps? No cal que m'ho posis a la cara mentre estic intentant gaudir del tema, però bueno, publicitat. Pues me alegro de que os haya gustado. Sí, sí. Ara després miraré les lletres, perquè New Order m'ha recordat a New Old.
Order, o sigui que si va per aquí estaría chulo. Bueno, ya verás, es como Sí, no, pues no, que pero... todo se derrumba y tiene que nacer algo nuevo. La letra de esta canción es eso. Pero lo dicen en plan, en un tono político. Es que es muy raro, tío. Yo con estas movidas no entro. Cuando alguien habla de Cthulhu y estas movidas, yo no entiendo nada de cómo me lo tengo que tomar. Pero Bueno, ¿Cómo te lo tienes que tomar? ¡no lo sé! Como estoy en una partida de rol, me lo tengo que comentar en serio, me lo tengo que tomar a broma. Es un tema que te fascina. Bueno, parlant de Déu. Bueno, en este no. En esta canción de Dios, bueno, yo interpreto que no. Quan Però bueno. una persona que és creient et parla de Déu, bueno, és igual. Vale. Sí, però al final és això, no? Cadascú viu la música a la seva manera. La realitat a la seva manera, també. Subjetivo sempre. També, però sí que és veritat que hi ha grups de Black que et parlen de mort i no sé què i veus que el tio, jo què sé, treballa en un tanatori, saps? O alguna cosa així. I que li mola el rotllo aquest i realment ho viu i és la seva manera de viure i no passa res, saps? Això no vol dir que siguis més true o menys true. No entrem aquí, però... Una mica més sí, A mi m'és igual. Vull dir, si aquesta persona la seva vida gira entorn a la mort i es vol expressar d'aquesta manera fent música, doncs, no sé. Per mi no és true, és una altra manera, saps? Vull dir, no sé. I hasta aquí... També si treballes de carter, però tu treballes de carter, però dins teu tens un món interior particular, vull dir. Clar, per això. Parlar sobre la mort igual. Clar, sí, una cosa no treu l'altra. I no és menys true un carter fent black metal. Todo nace del corazón y del deporte, ¿no? Como diría el cordobés. Bueno, corremos un tupido velo. Què fem? Power? Sí, no? Jo avui us porto una bonica amistat entre dos músics que vaig descobrir el 2013 i em fa molta il·lusió portar aquest tema perquè és el típic grup que veus amb un vídeo cotrillo com els que us passaré ara i després veus on estan ara i dius, joder, saps? Mola. Però bueno, per posar en context. És un vídeo que vam fer, sobretot el qui escriu la lletra i composa i tal, és el Pèlec, no sé si us sonarà. Bueno, s'ha fet molt famós, sobretot a YouTube, per les covers que fa. Fa des de Frozen a jo què sé. Crec que sí que és, espera, deixa'm veure la cara que fa. Doncs sí, és un tio que té, bueno, a mi m'encanta la veu que té i és això, fa covers absolutament de tots els estils de música possibles i res. I a part d'això, i coses que he descobert que no sabia, va participar a Factor X Noruega, perquè el tio és noruec, va participar a Vikings com a extra i hi ha una imatge que surt allà. Sí, no ho sabia i mira, m'ha fet gràcia. També una pel·lícula i sí, el tio és actor, compositor i cantant. I res. I així com una altra dada curiosa i que al Dani li agradarà segurament, Pèlec va cantar en directe amb Dragon Force el 2016. Porque el cantante estaba chungo de la garganta, ¿verdad? Correcte. Vale. Sí. Y que iba con el móvil leyendo las letras en el concierto. Això ja no riu jo tant. Bueno. Però, bueno, no sé si estava jo. Jo estava al Bolokey? Jo crec que sí, ¿no? Yo no fui, me lo contaron. Pero sí, salió un youtuber a cantar, no sé qué. Pero, crec que sí. Bueno, és igual. El tema és que aquest tio, que és famosillo, es va juntar amb un altre tio que és suec, que a més fa gràcia perquè un noruec i un suec normalment es porten malament. Bueno, hi ha com aquesta rivalitat rara, no? I sí, som... Exacte. Bueno, jo anava a dir altres ciutats, però Nano i Elfo em sembla... Acaban yendo en barco y se convierten en mejores amigos de golpe, ¿sabes? Sí.
I bueno, el tio aquest no és sinó un altre que el Tommy Johansson. El Tommy Johansson ara té 32 anys. Quan va fer el vídeo aquest doncs tenia 25 i res, és famosillo perquè en el seu moment tenia un one-man project que es deia Rain Sheet, que als fans del Power els hi mola i a mi molava i l'escoltava molt quan era jovenet i d'això vaig conèixer el disc aquest. I es deia Rain Sheet, però ara es diu Majestica, que potser li sonarà a algú que li moli el Power perquè segueixen tocant i tal. Dades curioses sobre el Tommy Johansson. A part que és un puto crack amb la guitarra i en el vídeo surt cantant també, va tocar en directes amb Twilight Force, saps? Però fa gràcia perquè aquests dos personatges, el 2013, no eren gens coneguts, saps? I ara un ha tocat amb Dragon Force, l'altre ha tocat amb Twilight Force, que podrien ser grans grups del Power, però no només això, sinó que el Tommy Johansson, a part, ara, des de fa 4 anys, és el guitarrista principal de Sabaton. Hòstia. ¿Qué? Sí. El mundo es un pañuelo en Suecia, por lo que parece. De fet, quan estàvem al Bolo de Barcelona, jo estava fent fotos allà i li estava fent fotos dient, però si és el Tommy Johansson, saps? Perquè, clar, jo no segueixo Sabaton i llavors no ho sabia. I em va fer molta gràcia i li vaig fer un munt de fotos. I res, i per què us explico tot això? Perquè moltes vegades la gent coneix a Tommy Johansson per Majestica, a Pelec per les covers de YouTube, però amb els trus del Power que he parlat jo d'aquests temes, mai et parlen del vídeo del vídeo amb el que jo els vaig conèixer i moltíssima gent els va conèixer i es va fer famós a partir d'allà, no? I res, he pensat que seria interessant per qui li moli el tema. Parlant del tema aquest que posarem ara, és un tema de Power, Heavy, what else? I té molta gràcia, sobretot si coneixes una mica de Power i Heavy, perquè té moltíssimes referències, des de riffs de Judas Priest, des de lletres de Stratovarius, des del crit infernal que algun dia us posaré de Lost Horizon, lletres de Hammerfall, en fi, Ara segurament seria Paco, però en aquella època era com, hola, com mola, saps? I de fet, jo avui l'estar escoltant per poder explicar tot això bé i tal i no sé què, i em segueix motivant moltíssim. Així que, dentro vídeo. Merda, el gat. Surt d'aquí, surt d'aquí. No, surt. With my columns tinted foil, nothing but
Ai, bona. Sí, no me recordaba, tío. A ver, aquí hay referencias a Hammerfall y a Halloween. Sí, hi ha un riff de Judas Priest, de Breaking the Law, també. Sí. Pero me ha parecido muy guay. Y ¿sabes si Hammerfall o Halloween lo han escuchado y se han tomado a risa o a mal? No tinc ni idea, però a mi és un tema que sempre que l'escolto em puja el bon humor, tio. Sí. La letra és increïble, tio. M'ha posat els pèls de punta, tio, la Highlander, L'has de portar un dia perquè s'ha de recuperar. El proper capítol perquè s'ha de recuperar. És un tema de Lost Horizon que, bueno, per mi és dels top de Power. Però sí, en el proper episodi perquè són 10 minutacos, saps? És que se m'ha fotut la pell de gallina, tio, amb el crit. Sí. Hi ha un vídeo del Pelec, que és ella a les muntanyes de Noruega ensenyant a les octaves que arriba i no sé què. Està guai. Bueno, segur que dic alguna tonteria. A les notes que arriba cantant, no? Sí, fa com unes escales. Sí. I dius, madre mía. Dios. No sé, es bastante castrati aquí, Pues bueno. Sí, bueno, no tot és falset, vull dir. No, clar, hi ha tècnica darrere. Hi ha molta tècnica. Home, clar. Bueno, el falset també és una tècnica, Sí, em refereixo... No sé exactament si... Jo tampoc sé què és. No sé si és falset, no sé què coi és, la veritat. Però és bastant flipant. Pues ja està, ahí està el tema d'avui. Gràcies. Gràcies for bring the power. I ara anem amb el Martí. Hardcore, no? Que per cert, el vídeo dura 28 minuts. Sí, però no, tranquil·la, perquè és un live. I on hem d'anar? Anirem al minut 9, crec que és. A veure, un segon. Poseu-ho ja, si voleu, i llavors després li donem el play, així ens sincronitzem tots. És que amb el mòbil no puc posar la marca del temps, diguem. Ja està, minuto 9. Ai, puta. Bueno. Però és minut 9 o minut 9 i pico? Minut 9. 9:08 crec que era, però... 9:08. 9:19, no? Ah, no, perdó. Sí, bueno, 9... Poseu 9:05 o així. 9:06, va. Vale. No, poseu al minut 9 en punt, perquè així... Ja està. Vale. Y además sé qué concierto es este, hijo puta. Porque es el famoso de los memes. No! Ah, sí, és veritat. És veritat. Jo deia que em sonava d'algú. Bring the hardcore, Martí, explain. Sí, la gràcia d'aquest vídeo és un meme que va sortir ara fa uns mesos, que es diu el Running Man, que és el cantant, que fa aquest moviment com de ballar, que imita una persona, doncs, corrent. Llavors va córrer molt la conya de fotre-li una altra cançó totalment diferent, de qualsevol gènere, de qualsevol estil musical, mentre ell feia aquests segons. És veritat, jo la vaig penjar amb una peça de Shostakovich. Mira, és gent que ha anat molt enllà
Això ho has d'ensenyar després, L'ensenyes perquè... M'agrada el basc. No entenc. O sigui, no visualitzo com pot estar ballant Shostakovich. I és necessari veure això, la veritat. I, clar, primer el jiji jaja, els memes, perfecte. Però després em vaig posar a mirar tot el concert i hòstia, doncs, atenció, saps? Jo el hardcore, a part de Headbreed, no sé si és hardcore, hardcore no he tocat mai, i em sembla, doncs, hòstia, un bon inici, la veritat, perquè el concert aquest em dona molta energia i quan vaig al gimnàs, doncs, bueno, me'l foto i vinga en bucle. El trobo, a part de molt enèrgic, molt energètic, m'agrada molt doncs, la filosofia una mica que hi ha al darrere, que és el que deies tu, Dani, aquell cop del straight edge, el PMA. No sé si el cantant realment segueix el straight edge perquè ja veureu que està com una mula i no sé si realment es pot merda o no, però la qüestió també és, està bé que ell tenia molta ansietat i una forma de superar-ho va ser, doncs, matar-se al gimnàs i diu que li ha servit bastant. Sí. Endorfines a tope, canvi d'imatge... Sí, és necessari. I a part ell és profe d'educació física a l'institut. Fa molta gràcia, és que tot es fa una bola i al final és del pal. Gotalovic, saps? O sigui, ho has d'estimar, és total. I la passió que li fot, tio, en el concert... També has de tenir fondo, no? Perquè si no et fregeixes, et quedes mort. I la sala, pel que he vist, la Hit 5-6, Dani, corregeix-me si m'equivoco, però em sembla que és bastant famosilla, no sé si és a Nova York o no sé on és. Son de Chicago ellos. Chicago. Diría que va por ahí, pero no sé si es Nueva York, no sé. No sé que Harm's Way es... No, sí. La sala, dic, la sala. Posa, a la descripció posa que és Filadèlfia. Pues ni un ni altre, ni Filadèlfia, va. Read the fucking manual. Mejor que eso. Sí. No, el vaig llegir, però ara fa una mica. I el que ho porta, doncs, té aquesta filosofia d'activisme a partir de la càmera, de la fotografia i de la música reivindicativa. I té aquesta sala, en principi, o la lloga o no sé què fa, on porta doncs, aquests grups de hardcore, uns quants. I poc més, la xapa que he deixat anar no vull deixar anar tant, però bueno. Crec que, o us agradarà o no us agradarà, però l'energia que transmet, aviam si també la rebeu. A part del cantant, el públic. Em fa molta gràcia la manera de ballar, de fer el, no sé, el crowd kill aquest que se'n diu. Així com al metal hi ha el mosh pit, doncs en el hardcore hi ha, no sé si es diu crowd kill ben bé, però això, de braços en l'aire, recollir cebes... El mosh, se le llama el mosh. El crowd killing es lo más estúpido que hay, que es lo de ir a reventar a la peña. Pero está recogiendo cebollas y, como tú dices, al supermercado pegando pataditas en el aire, eso es el mosh. Es de dos extremos, ¿no? Hi ha la part cute, que es recoger cebollas, y la part de matar. La parte estúpida, que es hacer daño a la gente, o la de yo a mi puta bola, con los que están alrededor mío, si nos queremos hacer daño, pues nos hacemos daño. Pero el crowd killing es ir a matar. La otra es, pues yo bailo, pues haciendo el gorila, pero estoy con otras gorilas. Stylish. ¿Sabes? Jo no sabia ni que existia el concepte aquest. Jo pensé que deia hacer el cafre y ya está, ¿sabes? Sí, soy bastante contrario a estas movidas dentro del hardcore porque yo soy bastante pacífico. Soy más del crowdsurfing y del sing-along. El sing-along es todas apretujadas delante del escenario ahí. O sea, yo soy partidaria de esas historias. Jo flipo amb fotògrafs com el Carles Amat, per exemple, que va a tots els concerts de hardcore
i veig vídeos a vegades d'ella allà al mig de la penya rebentant-se i tal, i ella ja fent fotos amb el braç així, no sé què, i el flash i no sé què. Sí, yo flipo. Es muy guay que pase eso, porque es difícil que haya gente haciendo fotos en ese momento, ¿sabes? Home, Déu-n'hi-do, hi ha molt... Bueno, jo conec diversos, que estan en el mundillo aquest, que només fan hardcore i punk. Vull dir, suposo que es deuen posar, no deuen estar amb un tele a l'altra banda. No sé. Bueno, que sí que al voltant del grup ja em semblen molts càmeres o totes càmeres. Llavors, no hi ha perill, però també depèn de la sala, suposo. Vale, llavors, primer cop que porto hardcore. Has vingut preparat també amb samarretes tirant i tal. També el que se'n diu la calor, d'estar gaire del puto agost. I ara m'estava fotent una sopa de pollastre calent i pensant que fos retardat. Però bueno, estava bona. Pues això, vale? El grup és Harmsway, la cançó es diu Infestation, només escoltarem una, tot i que recomano tot el live, tot el concert, i de fet gairebé tota la discografia, que la m'aixequen bastant i... Vale? O sigui que Running Man. Esto es con build-up dentro. Tenim el professor d'educació física. El meme. Brutal. I em fa el seu comentari que diu quan el teu pare no pot cinturó. Vaig que t'arribar. Recollem seva. De fet, volia parlar, per s'acabi, també de la veu. Em sembla molt curiosa la tècnica. Nen, que prendràs mal. Ai, m'encanta. Mira. Hola. Nois. I ja està, em sembla. Sí, que acaba de repent. Sí. Hardcore. I això. Jo entenc que t'agradi. Sí? Perquè és molt tu, el breakdown. Ole, Hombre, Martí. No? Sí, estic fins als collons, tio, d'anar amb el puto mòvil, Cómprate un atril o algo. Sí, un atril. Si te gustan los breakdowns, hablamos por privado y te voy a pasar bandas de hardcore que... Hola, bonito, ¿quién eres? Te quiero mucho, no sé quién eres, te quiero un montón. Oh, ya, hola Martí, ¿qué tal?
Aparta. Move. Hay Queremos ver al gato. Hostia puta, tío. A la mierda. hay bandas muy guays. Muy, muy guays. Y de muy mala hostia. Y es eso, hay dos maneras de liberar la mala leche. O tú solo, con gente que está dispuesta a liberarla contigo, o tú liberarla contra la gente que no está dispuesta a liberarla contigo la mala leche. Entonces, es la diferencia entre el mosh y el crowd killing. El mosh es el comentario este que ha dicho Julia por el chat de estoy matando demonios invisibles y pegando patadas en el aire. Eso es el mosh. No pasa nada. Ok, la gente loca hace eso. Bueno, yo lo he hecho también. Y luego están pues los que se tiran encima de la gente a pegar patadas en la boca y esas mierdas. Eso es el crowd killing. I això és una mala pràctica. Jo crec Que vinguin. I això, vull dir, s'accepta? Vull dir, a mi algú em fot una patada i jo el rebento, saps? Sí. Que vingui. Yo he acabado a puñetazos con Peña, sí. O sea, en plan, coger del cuello y decirle que te tranquilices. Ah, vale. No és que estigui ben vist, no? Desde mi punto de vista, no, pero hay Supongo que es un poco como cuando en un concierto cuando se hace mosh, que estáis todos empujando. Sí, exacte. Ahí, És el que estava pensant. Pero es que no es lo que va mismo fer mal. ir empujando y tal. Sí, però sempre és un xalat, Sí, dos, Sí. però aquí hi ha varios. He visto crowd killing de Peña que coge sillas del escenario y las tira a la gente del Hostia público, puta, tío. tío. O sea, movidas así. Es Després como... el PMA xoca mica, no? Però bueno. Sí, yo creo que la culpa de todo esto la tiene el Trump. New York Hardcore Gang. El gobierno. Me pongo así un pañuelo en la cabeza y soy el más loco de la pandilla, pero... Bueno, un día podemos hablar de esto si queréis, pero... Com els H2O, no? O algo així. No, pero los H2O son straight edge y son de buen rollo, o sea... Ah, vale, però tenen pinta de que tu deies, no? Amb bandanes Sí, i tal. bueno, yo me refería a Madball, pero es que Madball Ah, vale. tampoco son de esto, pero hay un movimiento dentro del hardcore que se llama Beatdown, que es eso, es matarse entre todos. Es Pues, horrible. escolta, tant, quan tens estrès, fots allà, et fotis una hòstia a la cara, si tens sort i fots algú i ja està. Com vas a Ja quedar és una això. mica lent. Y ya Però van... Perdona, Gerard, digas. Digues. No, te he interrumpido yo. No, que anava a dir que als concerts de metal extrem, quan tu fas el moix i fas amb això no vas a fer mal. i no vas a fer mal i treus estrès igual. No cal donar-li una patada a algú a la cara, saps? Ja. Hi ha gent que necessita més. Os pasaré vídeos de crowd killing y veréis lo que es esa mierda. Pero Hans Way es muy guay, Martí. A mí De fet, una de les coses, ara aquí em posaré una mica pasteloso, però una de les coses que m'agraden més del moix és quan algú cau i tothom està allà, oi, saps? I tothom intenta aixecar el més ràpid possible i dius, que bonic. Estàs bien. Sí. Això és una comunitat. Lo he hecho 1000 veces y de gente que se tira locamente al público de en plan, este se va a matar y hay que cogerle la cabecita porque se va para el suelo, ¿sabes? Y pues eso, el crowd killing mal, mosh bien. I gràcies per portar això, Martí. T'aconsellaré bandes straight edge, perquè són totes, quasi. Puta mare. Throwdown és una de mis favorites, però bueno. Throwdown. Bueno, doncs què, ho deixem aquí? Comencem amb el següent o què? Sí. Em toca ja, no? Sí. Bueno, doncs jo, com heu vist, he dut l'últim de Wada, que és el single del seu nou disc que trauran en setembre, que es diu Gin, si no vaig malament, sí, crec que es diu com a single, es diu igual. Sí. I bueno, la veritat és que jo he de dir que quan va sortir, quan vaig veure el disseny de la caràtula, em va fascinar perquè els jeans m'encanten, són una criatura que sempre, no sé, són com a... Bueno, això ja és més d'això, però que m'encanten, i punto. Clar, em va fascinar, la sessió de fotos que varen fer i que varen publicar també em va fascinar, i després va sortir el tema i em va parèixer un poc insubstancial. A mi igual.
no sé, era com que al principi, o sigui, més tard sí que ja era més uada, però al principi era que deies, que estic escoltant. I bueno, para que me comentéis. Molt bé. Quan vulgueu. Sí, torno a posar perquè no me'n recordo i... ¿Qué quieres decir con insustancial? Ah, veuràs. Pues que, no sé, como que el disco anterior tenía tantísima fuerza que ya el primer tema, el primer riff, me quedé así asustada y dije, ¿qué coño es esto? Me encanta. En cambio, en este, pues joder, ha bajado el nivel de energía considerablemente. Vale, que le falta energía, dices. Claro, a ver, está bien, lo que pasa es que... Si voleu, escoltem el tema primer. Sí, no? sí, bueno, ya lo verás, es que ja lo veràs. Els riffs són molt diferents. Clar, ja. El Dani potser li molarà, El seu rotllo punquete. Això és Blink 182, com deia un comentari. Va picar.
Pues ja està. Què tal? Hòstia, el YouTube ara em posa en automàtic guardruna, saps? Oh, yeah. Y tu camiseta es tu patrona. Esto es una señal. Sí. Hemos estado teniendo el debate por el chat. A mí me ha gustado. Es que no es que sea feo. No es que sea feo. A ver, yo lo escucho aislado y me gusta. Lo que pasa es que teniendo el historial que tienen, no me esperaba esto para nada y además es como que ha perdido un trocito de lo que era, ¿sabes? Es Bueno, lo que decía, que no considerable. se parece al Cult of the Dying Sun o al The World of Light, pero, hostia, está guay ejecutado, o sea, y la melodía es de puta Sí, madre, la voz sigue siendo de además, puta madre. claro, además se notan las melodías y las armonías son súper guada, eso no se lo quita a nadie. Lo que pasa es que la combinación de todo es como muy diferente. No sé. A mí me gusta porque hay como algunas partes de la canción como que me incitan a participar con ella. Me explico en el ton, ¿sabes? Sí. O sea, estas movidas a mí me gustan mucho porque es como, buah, esto lo tengo que vivir en directo porque voy a ir ahí a liarla muy fuerte. Y los riffs de guitarra me parecían bastante melódicos. O sea, a veces es eso, algunas bandas de black caen en el hecho de que están rozando el death melódico, pero no sé, tío. Rozando no, son riffs de death melódico de In Flames, de primero de Dark manual, Tranquility. sí. Es que sí. ¿Pero qué tiene de malo? ¿Son malos? No te res dolent, però... Es lo que te decía antes, que es que no es Wada, hemos perdido a Wada. ¿Cómo que hemos perdido a Wada? Déjalos que experimenten. Ya, sí, es que por otro lado tengo esta mentalidad de, joder, es que están en todo su derecho de hacer lo que les dé la gana, ellos son los músicos, ¿no? Tampoco, lo que pasa es que, bueno, eso, ya está, ya lo he dicho todo. A mí m'ha agradat. Sí que les falta energía comparado con lo que estamos acostumbradas de escuchar de Wada, Ay. pero me parece de puta madre, es una cosa bonita. Ai. Bueno, la meva valoració, bueno, ja la coneixeu, però és que per més que l'escolto no paro de sentir altres grups. No escolto a Wada. Estic escoltant In Flames, estic escoltant com es diuen, puntejos de heavy metal. Estic escoltant algun riff que sembla Cult of Fire o sembla Mogwai, saps? Però no estic escoltant Wada. I és la sensació que jo tinc si no fos per la veu i algun tros molt concret. Però no és res dolent, perquè jo sóc superfan de que els grups experimentin, per això m'agraden Slave i totes les seves èpoques, menys l'última. I m'encanta, però jo no sóc aquest target. Jo vaig a un concert de Wada amb les seves caputxes a l'Omogwai i tal, i no sé què, i no espero fer un wow, saps? Jo he de dir que també. O sigui, estic un poc en la mateixa posició que tu, Gerard. Jo és o sigui, és una cosa que amb tots els altres materials que tenen no se m'hauria ni ocorrit. Jo quan vaig estar al concert de Wada, jo em vaig passar tot el concert com, Dios, saps? Així, rotllo, saps? Però molt, sentint-ho molt. I escolto aquest tema i me l'imagino en directe i és que, no sé, potser estaria fent una birra, saps? Però... És que està com 3 o 4 minuts molt de tranqui, que està molt bé, però pensava, en concert això, la gent no la veig parlar entre ells i sudant molt. Saps què vull dir? Ja. No sé, potser és el so que els hi mola. Todo lo contrario que me da la sensación a mí. És com... Estem parlant que aquesta merda, que fer-te partícip d'una cançó només està en punt hardcore, merda? No, ningú ha dit això. Ya, pero igual Wada están súper influenciados por Power y por Punk. Vale. Wada, lo están sacando ahora. Bueno, al principi és punk rock. ¡No! Sí. No, el principio me ha parecido más heavy power que punk rock. ¿Qué dices? De heavy no tiene nada. El principio es punk, tío. Buah, tío, aquí vamos a discutir muy fuerte, ¿eh? Vale, bueno. calmad vuestras tics, por favor. Sí, porque llevamos 1 hora y media. Una hora i mitja portem... No, Hòstia, 1 hora i mitja ja. Però no és... Mi valoració... Acabat, no?
Duim, m'ha gustat. duim aproximadament 1 hora i 5 minuts o alguna cosa així. Sí. Vale, guai. On time. Mi valoración es que mola. Bueno, si excel·lent, joder, que tinguin públic mola, saps? Vull dir... Exacte. I què creus? Que l'àlbum que sortirà el 25 de setembre serà paregut en aquesta cançó o tirarà cap a... Bueno, que aquesta cançó serà la que... Ja. A veure, jo trobo que quan algú treu un single és per mostrar una mostra de l'àlbum, no mostrar algo molt concret de l'àlbum, no? Bueno, ha passat molts cops, sí. No Ha pasado. Ha pasado, como dice Martí. També és veritat, sí. A veces sacan algo súper raro, pero luego el álbum de golpe es todo més guay. normalillo, però... Clar. Por ejemplo, el Adore de Número Noria, la canción de Adore, la que sacaron, que fue como, bueno, este es el single y lo que va a ser el álbum. Luego escuchas el álbum, tío, y tiene canciones de tranquis. Es Sí. algo muy loco. Y encima las canciones de tranquis son geniales. A mi també m'agrada molt. ¿Qué rius, Júlia? Per què et rius? M'agrada molt el Júlia. Sí, és normal. El que passa és que m'ha fet gràcia com t'has expressat. Ah, Ai. A mi em va passar això amb Montsorro, que van fer el videoclip de l'últim CD d'una cançó que és la que més desentona, diguem, la que no està com dintre de la idea del CD. I jo pensava, hòstia, si totes les cançons són com aquest d'això, no sé, serà com raro, no? I després, doncs, resulta que no, és una altra idea. Però, bueno. Igual volen no baixar sé. les expectatives. No, però agafen cançons... no sé. bueno, ja veurem com és l'àlbum, no? Sí, Sigui el que sigui, o agradarà a uns o agradaran a altres. O sigui. Win-win. és veritat. Sí. Pero lo que es seguro es que iremos a un concierto de Wada. ¿Cómo que? Mira, si vols hi vas Home, i ens dius què tal. Y te lo Suposadament, cuento, ¿no? l'any que ve, Anda no? ya. Si fan setlist especial 2018, sí. Sí, exacte. Ala. Ai, és broma, és broma. Hòstia, si em foten molta tralla, després amb aquest tema és de pal. Com diu el Gerard, anem a fer una birreta, després tornem, tranquil. Pues ahí está yo el primero. Però wow! Exacto. ¿Es así? Molt bé, molt bé. Pues res, Molt bé. pues ja Ja ho està. tenim. Has acabat el material per avui? Ha quedat Sí. un programa bonic, Bé. bastanta cultura, bastants estils diferents, bastantes piques, memes i friquis. Molt bé, molt bé. Pues res, fins la setmana que ve, no? Pues sí. Avui doi! Oi, doi.